Jo, si m'ho permeten, en primer lloc el que faria és una crida a la responsabilitat i al seny. És un edifici declarat en ruïna imminent i, per tant, això significa que no sabem quan, però podria entrar en col·lapse i caure. Per tant, estan posant en risc la seva seguretat i, a més, a la vegada crec la de treballadors i treballadores que estan intentant donar el millor servei possible a la ciutadania. Per tant, apel·lar a aquesta responsabilitat en primer lloc, no? I després doncs, dir que clar, és una situació que no es pot mantenir. Estem parlant de la seguretat de les persones. El formigó, per exemple, no s'ha pogut ni tan sol dels elements resistents no s'ha pogut ni analitzar per al laboratori perquè es desfeia. O sigui, el laboratori no ha pogut analitzar-ho. Hem trobat lo que són el ferro de resistent de les biguetes, el ferro del resistent, completament degradat i vist en moltes d'aquests elements resistents. Hem trobat també el que són esquerdes longitudinals que indicaven pues, lo que seria aquesta patologia i sense poder diagnosticar exactament fins on podien arribar. El que és la capa de compressió d'aquests forjats està també en mal estat amb esquerdes. També s'han trobat esquerdes en el que són el lloc en el que es recolzen les biguetes, que són els elements estructurals que sustenten el forjat en els punts de recolzament. Llavors, davant de totes aquestes evidències en les zones humides en les que s'havien començat a obrir el que són aquests forjats per diagnosticar la seva situació, es troba aquesta situació ja en tres dels habitatges, i amb el que seria la possibilitat de tenir-ho en molts més, i llavors es determina que d'immediat no es pot assegurar el que seria l'estabilitat de l'edifici i es recomana el que seria el desallotjament immediat.